Bona tarda. Si us sembla, començarem aquest acte de presentació del llibre. En primer lloc, ens deixarà unes paraules el senyor alcalde de Reus, senyor Carles Pellicer, que ens farà una mica d'introducció, després ja passarem a la taula. Sisplau. Molt bona tarda. Em disculparan per haver de marxar de seguida per un altre acte important que tenim a la ciutat. Regidor, regidor, ciutadania de Reus, Calta Pérez, president del Parlament, autor del llibre, president del Centre de Lectura. En Cipriano era de Granada. En Cipriano era de Granada i va morir a Reus. I avui en aquest llibre d'en Roger Mateos, al qual donem la benvinguda i al qual tenim una bona relació, recordem la vida i mort d'un militant antifranquista, d'una persona que va deixar la seva terra per venir a Catalunya i que aquí, sobtadament, i en uns moments foscos, va trobar la mort quan no li tocava. Per això aquest és un acte de reconeixement a totes aquelles persones també que en aquells moments del franquisme varen lluitar per les llibertats, varen lluitar per un món millor i van trobar una paret al davant. En Cipriano era de Granada. Per això avui els regidors i els regidors que ens acompanyen, de tots els municipals, del PSC, d'Esquerra Republicana i del PDeCAT, també estem aquí perquè volem homenatjar-ho. I per això els hi proposem i posarem, d'acord amb tots, una placa allà on va viure. Perquè en Cipriano era de Granada, però va viure a Reus. I va viure a Reus i era un ciutadà de Reus. Formava part de tots nosaltres, com avui tots formem part també d'aquesta societat. Però va trobar la mort prematurament en un moment fosc. Per això avui celebrem que hi hagi aquesta presentació d'aquest llibre aquí al Centre de Lectura, a la Casa de la Cultura. Per tant, quan considerem, posarem aquesta placa al carrer Pubill Oriol, casa seva, també casa nostra. Moltíssimes gràcies. Gràcies. En Cipriano era de Granada. Moltes gràcies. Bé, doncs per tal de parlar d'aquest cas Cipriano Martos, mort fa 45 anys aquí a Reus, ell era d'un poble de Granada i va emigrar a Catalunya, va anar primer a Sabadell, tinc entès, i després va al seu l'entitat antifranquista que pertanyia, el va enviar a Reus i aquí doncs, per desgràcia va trobar la mort. L'acte es desenvoluparà, primer parlarà l'Ester Carrilero, tot seguís el senyor president Ernest Benach i finalment el proautor, el Roger Mateos, ens adreçarà les paraules, explicarà una mica el contingut d'aquest llibre. Quan vulgueu, sisplau. Gràcies, ara. Que deia que fent una ullada a la sala que no cal convèncer ningú, que això és molt important. Gràcies. Que jo us volia dir que, bueno, que això va començar d'una manera molt... O sigui, que van començar donant passos molt petits, van començar fa un parell d'anys fent un mural amb el seu honor, va anar molt bé, molta gent, van aconseguir que durés quasi un any sencer el mural, va ser molt maco. Vam seguir fent un homenatge al setembre de l'any passat al cementiri de Reus, va estar molt bé, va vindre molta gent i veiem que cada vegada ens ajuda més gent, cada vegada som més i també bueno, doncs fa unes setmanes els companys del partit de la CUP van presentar una moció per demanar el nom del Cipriano per un carrer aquí a Reus. Va ser un ple bastant incendiari i difícil, però també agraeixo als consellers que esteu aquí avui,
perquè sé que no va ser difícil i agraeixo les paraules perquè me recordo de què vau dir. Moltes gràcies. I també me n'alegro perquè bueno, això és una cosa que ha fet personalment el senyor alcalde, el senyor Pellicer, que bueno, no tenim un carrer, però tenim una placa, doncs tot s'endarà. De moment tenim la placa i estem molt contents. Moltes gràcies. I bueno, que a poc hem anat fent cosetes i arribem fins aquí. Jo del llibre no parlaré gens perquè això és una feina que li toca al Roger i a l'Ernest, però a mi m'han demanat que parli de les meves vivències, de què recordo jo de quan era petita, de com ho vam sentir a casa, com ho vam vivir. Aquí està la meva mare, que moltes coses la Maria Teresa les explicaria millor que jo. Però, bueno, de què me'n recordo? Pues, bueno, jo tinc fotografies, tenia 9 anys, me'n recordo de fotos molt concretes del que va patir. I recordo que el dia que van entrar, per exemple, a casa meva, tres senyors amb tres tratges negres, amb unes corbates molt ben vestits, molt serios, n'hi havia un que tenia els pèls grisos i va fer l'efecte com que treia de la jaqueta una cartera i va ensenyar a la meva mare i ma mare els va deixar passar. També tinc que dir aquí, obri un parèntesis, que penso que ma mare va ser una dona molt valenta, perquè va ser una dona exemplar, perquè no recordo que mai sentís por ni s'acobertís ni res, no? Sinó que va sempre estar molt firme, inclús recordo a vegades postures inclús d'arrogància i de plantar cara amb aquells homes. Me'n recordo molt bé d'això, mama. I recordo, ja t'ho vaig dir, gràcies. I llavors pues, recordo quan van entrar a la meva habitació, jo dormia amb la meva germana en una habitació petiteta, fèiem les dues la EGB, ella encara és bastant més petita que jo, era, i llavors pues, van remenar tots els llibres de l'EGB, les llibretes, tot per terra, jo no en tenia res, dic jo he fet alguna cosa dolent jo, i per això m'estan aquí buscant entre les llibretes, no sé, jo sé que el que vam sentir les dues plegades és la paraula por. Vam sentir por i s'ha acabat. Què va sentir? Pues por, moltíssima por. No sabíem què estava passant. I també recordo el dia, bueno, jo penso que devia ser aquell mateix dia que vaig baixar les escales avall. Vivíem en un cinquè pis sense ascensor i jo baixava les escales amb aquests tres senyors, no? Me'n recordo com si ara ho veigés. I baixant les escales, un d'ells em va dir «Tu padre, que tiene un cinquè de color butano?» I vaig dir «Sí». O sigui que ho vaig dir rapidíssim, no? I llegint la gran feina de treball que ha fet el Roger, els companys, la Felipe i Maria José, que han fet un treball d'investigació, una cosa de pel·lícula, una cosa espectacular. Han trobat papers allà on no hi havien. I gràcies a ells estic jo aquí asseguda avui, no? Doncs que a vegades he pensat jo, quan es parla el llibre, de sentiment de culpa, no? Jo, pues, quan vaig llegir tot el sumari de mon pare, tot això, jo em vaig sentir sentiment de culpa. Dic, ves si dient aquell sí la vaig cagar, parlant en plata, no? La vaig cagar, vull dir, vaig dir alguna cosa malament i potser per culpa meva mon pare se les va carregar. Pues no, té raó el Roger, no? No, jo no va ser culpa meva perquè aquells senyors trucant a qualsevol porta del bloc, a qualsevol porta, haguessin dit sí, aquest cotxe és d'aquest senyor, o eren guàrdia civil fent una trucada de tràfic, de seguida els haguessin dit pues, sí, aquest cotxe és d'aquest senyor, ja està, no? Però, i també explica el llibre formes de treballar, de com treballaven ells a la clandestinitat, de les coses que feien, com se movien amb els cotxes, la propaganda, el Bartolo que està aquí assegut a la cadira de rodes, que d'això en parlaria 50 milions de vegades millor que jo, el Joan Miró, que també en sap moltíssim més que jo perquè ells ho van fer, ells són els que feien les octavetes d'amagades, ells són els que les repartien, són ells, el Joan Miró i el Bartolo, saps? I el Felipe.
i és que esteu aquí, aquí asseguts avui. Llavors jo recordo que el meu pare tenia una multicopista amagada al magatzem, diu que sí, el Bartolo, i jo recordo que, bueno, és, també ho diu el llibre, no tenien uns mitjans de clandestinitat impressionants, perfectes, no, el meu pare tenia un magatzem de sabates, perquè ell es dedicava a vendre sabates, i tenia una trastienda tapada per una cortina. Una cortina, no una porta de seguretat amb dos cerradures, vull dir, no, una cortina. I allí darrere treia la multicopista, la ficava damunt d'una taula i es ficava a fer les fulles. I jo recordo que alguna vegada estava amb ell i em deia, dale Esther, dale más rápido. I jo anant donant allí les fulles i fent amb mon pare octavetes. I també tenia, que aquesta la va tenir abans, una que es deia vietnamita, que se la va fabricar ell mateix, i que em deia, aquí lo importante es la cola de pez, sin cola de pez esto no lo puedes hacer. Jo, vale. I allí també fèiem les octavetes, que sortien amb una impressió horrorosa i borrosa, que no s'entenia res, i a més també pues, carregades de faltes, no? Perquè allò era horrorós. Però me recordo pues, d'aquestes coses perquè amb el llibre pues, també se m'han despertat moltíssims records d'aquestos. No? Bueno, i també recordo que feien, igual que diu el llibre, encara d'agafar paper de diari i les embolicava amb diari i les aniria a repartir pues, al Joan o al Bartolo, aquests que hi ha per aquí. Bueno, i també recordo el dia que va tornar de la presó, que devia telefonar a casa, i llavors pues, ma mare va agafar el cosotxe i vam pujar al cosotxe, anar al Tostesa darrere, amb un germà era molt petitet, i vam anar a buscar-lo. Llavors es veu que algú els devia acompanyar fins a l'estació d'autobusos o algú devia portar-los amb cosotxe o alguna cosa, i va baixar al barri caminant. I sortíem pues, amb el cosotxe a buscar-lo, el vam enganxar als semàfors de l'entrada del barri Fortuny, i va pujar al cosotxe i vam tornar tots cap a casa. No? D'aquestes coses me'n recordo. I si van patir, que em deia, no sé, si van patir, pues clar que van patir moltíssim. Vull dir, el meu pare va ser torturat, tot això va passar en aquell mes d'agost, va estar a la presó 3 mesos, i bueno, la família va estar repartida. Mon germà i jo vam anar a casa d'uns tiets, ma mare i mon germà Jordi van anar a viure a casa dels meus avis i ell posa a la presó. Llavors, amb això que dèiem de l'estigmatització del patiment, de com has crescut, doncs també me'n recordo de que caminant a vegades per Reus, que a vegades això, amb el Roger també li he comentat, el meu pare veia els seus torturadors, és que els veia, perquè si a Reus, jo sempre dic que és un poble, no? Abans encara era més poble que ara, imagineu doncs fa 30 anys baixant pel carrer Ample, que el quartel està a dalt del carrer Ample, doncs molts d'aquells agents baixaven caminant pel carrer Ample baix, no? I llavors doncs, pues, recordo haver anat amb ell caminant i trobar-se amb algun de baixada i mon pare acotxar el cap i maleir i dir un parell de paraulotes i tirar endavant. És que se'ls trobava, no? Inclús hi ha també una història que demostra la seva impunitat que crec que el meu germà se la vol explicar, així que jo no se l'explicaré. Però va viure, doncs, bueno, després d'allò, doncs, com si portéssim una creu al front. A veure, ell treballava al mercat, venia sabates i l'ambient del mercat era un ambient doncs, molt reaccionari, molt. És tota la gent que abans van ser tots d'AP. Hi havia un parell de socialistes que van ser històrics i molt coneguts, jo me'n recordo molt d'ells, però encabat, vull dir, era un ambient molt reaccionari, molt franquista. Penseu que estar a la presó era de delinqüents. I llavors pues, al nostre voltant no hi havia cap mena de consciència política al nostre entorn, ni a la família, ni a la feina, ni a l'escola. Jo vinc de l'escola Marià Fortuny, vull dir, hi havia un director que era del règim a morir, el senyor Ferrer, ja em perdonarà. Però jo sempre em vaig sentir diferent perquè, vull dir, per exemple, el meu pare no volia que féssim religió,
I clar, jo era la filla del comunista, no? Jo em trobava amb una classe que ficaven el testit de Jehovà i la filla del comunista a fer arrels quadrades, saps? Clar, encara em vaig espavilar i me'n vaig anar a missa perquè ja estava bé, vull dir. I llavors, bueno, jo sé que el meu pare matinava molt i mai ens va portar a l'escola perquè no podia, no? I recordo que la nit que va morir Franco, això a casa ho hem parlat 50 milions de vegades, no? Que la nit que va morir Franco, doncs, mon pare i ma mare van dormir molt poc, no? I llavors, el dia següent, estava mon pare pues, una miqueta marejat, no? I vam anar a l'escola, diu, hoy os llevo ya al colegio. I anàvem a l'escola amb un germà aquí i jo aquí, i arribem allà a l'escola i estaven allà damunt de les escales el director i els seus braços esquerra i dreta, eh? Uns fatxes de molt de cuidado. Em perdó si puc ofendre amb algú, que no voldria ofendre ningú. I llavors el meu pare va arribar allí de les mans de les seves filles i va dir, diu, què, senyores? Buenos días. Va dir, hay clase hoy? Diu, no, tenemos que guardar luto. Pues nada, hombre, les acompaño en el sentimiento. Vámonos para casa, niñas. I sí, vull dir, me'n recordaré, tenia, vull dir, era, és el que diem al llibre, era gent molt valenta, gent tremendament valenta. Jo no sé si ara, jo ja dic, jo no faria o no sabria fer el que van fer ells, no ho sabria fer. I bueno, i sí, el meu pare va estar torturat, va estar a la presó, la família es va repartir, però vull dir, bueno, van patir molt, però com naltros van haver milers de famílies i milers de famílies com naltros que tenien 3, 4 i 5 fills i pitjor que naltros ho van passar, perquè mon pare va estar a la presó 3 mesos, la gent que hi va estar anys i anys a la presó, no Antonio, no Felipe, vull dir, anys i anys, per tant, vull dir, naltros ho van passar molt malament. Però va haver moltíssima gent que ho va passar encara molt més pitjor que naltros, molt pitjor. I no hi ha famílies com naltros senceres, perquè a cap de la fi ma mare va agafar, perquè tenia també un parell ma mare de nassos, va agafar el negoci de la família i el va tirar endavant. Però abans les dones, en aquella època, la immensa majoria, ninguna treballava, no treballaven. I llavors, què feien si l'home anava a la presó? Doncs misèries. No més que misèries, vull dir que se'n vam sortir i aquí estem, però que va patir molt, moltíssima gent. No sé si em deixa alguna cosa més, jo ja estic. Gràcies per sentir-me. Bona tarda. Hi ha moments que tenim mecanismes al cervell que són ressorts, no? Que ens exactiven i que et surt una imatge o et surt un record o et surt un nom i ho vincules. I un dia el Roger em diu, vam trobar el parc de la Ciutadella, i em diu, tu saps qui era Cipriano Martos? I en aquell moment es va encendre una llumeta, no? Hòstia, sí que ho sé, clar. No ho sé amb precisió, no ho sé, però ostres, és un record que tinc. I està en algun racó d'aquí dintre i que, en fi, a partir d'aquí estirant... Bueno, llavors va ser quan vam quedar que presentaríem el llibre, no? I jo li agraeixo moltíssim perquè, a més de poder estirar el fil de la història i dels records, que això doncs, sempre és interessant, doncs llegir el llibre és tot una aventura i us recomano molt especialment. Per tant, aquí estem, no? I jo d'entrada agrair-ho perquè m'ha permès això, estirar aquest fil de la història que moltes vegades doncs, són records que ja es queden amagats per sempre més. Jo vaig llegir el llibre quan me'l van enviar i després vaig començar a preparar què havia d'explicar-vos, què havia de dir, no? Sempre me'l ben entès que un llibre, quan el presentes, mai s'ha d'explicar què diu el llibre, perquè si no la gent no el compra, no? I en tot cas el que hem de fer és motivar que la gent el compri i per tant demostrar que és un llibre interessant. I aquest diumenge vaig anar al Calameco. Vaig anar a visitar la Carme Forcadell i la Dolors Bassa de passada i vaig en el tren vaig repassar el llibre i vaig començar a fer notes pel que havia de dir avui, no?
I us ho juro, la sensació de llegir coses d'aquest llibre i de que estem vivint coses que estan passant avui va ser brutal. No m'extendré amb la visita a la Carme, però, per exemple, a la pàgina 23 ja es parla de Billy el Niño, aquell policia torturador que està jubilat feliçment, que cobra una paga per les seves habilitats en la tortura, en l'art de la tortura, i que fa pocs dies al Congrés dels Diputats la votació del PP i Ciutadans no li van voler retirar la medalla, no? La medalla que li dona dreta amb aquesta paga extra, no? Doncs a la pàgina 23 d'aquest llibre surt el Billy el Niño, en fi. I automàticament també hi havia tot un seguit de qüestions que em transportaven entre el llibre i la presó que anava a visitar, no? I, francament, era molt... La situació era molt dura. No som no estem al franquisme, òbviament, clar que no. No, això és obvi, no? Les èpoques són diferents, tot ha canviat molt, avui podem votar, però a l'estat espanyol hi ha un pòsit d'autoritarisme que hi és i que per molt que intentin, o sigui, que haurien de fer moltes coses per eliminar-lo, moltes, moltes, i que l'hem vist i l'hem viscut darrerament a Catalunya d'una manera molt especial. L'hem viscut amb l'actuació de la policia, la veiem amb l'actuació dels jutges, i quan la Carme m'explicava com viu a la presó, pensava, però com pot ser, no? En ple segle XXI. Coses com estar en una cel·la de 8 metres quadrats, en la qual hi ha un vàter, una dutxa, una taula d'obra, una cadira i una llitera. I una finestra en la qual, com a molt, es veu un centímetre al cel. 16 hores tancats allà. A l'hora de dinar no es pot parlar. Si parles et castiguen. Us dic en sèrio, eh? No és una escola, no. I amb l'escola més faltaria també, no? No, això és l'actualitat que està vivint la Carme Forcadell, expresidenta del Parlament. No? Per tant, d'alguna manera, alguns dels episodis que s'expliquen aquí em van transportar en aquella època. Bé, dit això, deixeu-me dir fer algunes reflexions en relació amb el llibre. I la primera vull que sigui des del punt de vista de la professionalitat de l'autor i de la professionalitat del que representa aquest llibre. Hi ha un periodisme que no és molt prestigiós, per desgràcia, tot i que el prestigi jo penso que el té, i que en l'època que vivim, en què les xarxes socials ho acaben contaminant tot i que les fake news són la norma i que les consumim les notícies molt de pressa i si no les consumim de pressa no estem contents i necessitem més i més i més cada vegada, i a més això de la informació cada vegada arriba més gent, doncs fer periodisme d'investigació no és la norma. És veritat que en aquest país, a Catalunya, hi ha molt bons periodistes d'investigació i s'han fet molt bons reportatges d'investigació en determinats temes. I en la memòria històrica, precisament, és un dels camps on el periodisme d'investigació ha fet treballs excel·lents. I, en tot cas, jo crec que aquest és un llibre de memòria històrica, que després en parlaré, però jo el remarco molt i molt com un llibre de periodisme d'investigació i, per tant, per mi té una categoria extraordinària, perquè és periodisme d'investigació de debò. Si el llegiu, dos consells. Haureu d'agafar llapis i haureu d'anar endavant i enrere. Però un llibre que s'ho val, precisament, la gràcia és aquesta. No? I per tant, des d'aquest punt de vista, agraeixo moltíssim el fet de que s'hagi dedicat hores, mesos, anys a poder tenir avui aquest material que tenim aquí. Entre altres coses perquè el periodisme d'investigació ben fet al final representa un acte de justícia. Una justícia que en el seu moment no va existir, al contrari, avui està una mica més a prop precisament gràcies a la feina que s'ha fet, que ha fet un periodista. I aquí poso en valor la paraula periodisme, cosa que no sempre, per desgràcia, es pot fer. El periodisme d'investigació, com us deia, requereix molt de temps, molta paciència, molta constància, anar a les fonts, no equivocar-te de les fonts i ser molt capaç de, a partir de totes les trossets que has anat trobant, construir un relat que a més sigui creïble i que perquè sigui creïble s'ha de poder demostrar. No? I aquí el trencaclosques aquest, que és d'infinitat de peces,
doncs al final et dona una imatge clara i diàfana del que és una història real, no? I això és aquell llibre, exactament això és aquell llibre. Reivindicat el periodisme d'investigació, també vull reivindicar la memòria històrica. La transició va tapar les vergonyes del franquisme. És veritat que la transició, doncs, i sobretot la llei d'amnistia, va representar la sortida de la presó dels presos polítics, va representar tot un seguit d'avantatges, no en dubta ningú d'això, però al mateix temps la torna, i una torna que al cap dels anys l'hem pagat molt cara, va ser amagar les vergonyes del règim. Amagar les vergonyes del règim i amagar les vergonyes dels protagonistes del règim. I això ho hem viscut, ho vivim encara avui en dia, i només posant l'exemple del Vila i el Niño acabaríem, però n'hi ha molts més. Per tant, aquí encara hi ha molts reptes pendents, moltíssims. I un dels principals reptes és precisament que es faci justícia en molts aspectes. Aquest llibre ajuda a fer justícia, ajudaria a fer justícia en un dels casos, que en tot cas està a l'Argentina, que té, perdó, que en fi, que té delicte, no?, que s'hagi d'anar a jutjar a l'Argentina perquè aquí no es pot, justament per això, però és que són molts els episodis de memòria històrica que no s'han resolt, no s'han resolt bé. I a Catalunya n'hem viscut moltíssims, començant pel judici del president Companys i tants d'altres judicis que es van fer d'una manera absolutament absurda, que es van fer amb, en fi, amb totes les, amb cap garantia, i es van fer simulacres bàsicament per tenir l'excusa de fusellar persones que eren bàsicament republicanes i demòcrates, senzillament. Això no s'ha corregit amb el temps. Espanya, l'estat espanyol no ha demanat perdó per tot això, i mira que seria fàcil. Com aquest exemple n'hi ha molts més, però és que Espanya té el mateix problema. Un dels principals exponents de la literatura espanyola, García Lorca, encara no saben on està enterrat, perquè el van afusellar en una fosa, i no ho saben, entès. Quin drama, quin drama, no? Doncs això, això és la memòria històrica, i la transició li va fer molt de mal a la memòria històrica. Jo penso que qualsevol exercici de recuperació, sigui que el govern fa el memorial democràtic, que es fan tot un seguit de qüestions, que s'investiguen fos, etc, etc, és bo, i poder ajudar amb obres com aquesta també penso que és necessari. I jo sempre he dit el mateix, és a dir, jo vull que la memòria històrica sigui una realitat, que estigui present en l'obra de govern, d'un govern que es preui de ser un govern demòcrata, bàsicament per una qüestió de justícia, no per una qüestió de venjança. La venjança ja no ens interessa, no. De què ens hem de venjar? No, justícia. I que en tot cas s'expliqui qui era cadascú i què feia cadascú i com ho feia. Una altra reflexió a l'entorn de la lectura del llibre. Posar el feixisme i el franquisme, que és el mateix, al lloc on li pertoca. S'ha banalitzat molt, i en els últims temps encara més, sobre el nazisme, el feixisme, el franquisme, com si fos una cosa anecdòtica de vegades, i no n'era gens d'anecdòtic. Franco era un dictador, era un feixista, era un assassí, senzillament, o complicadament, com vulgueu, però era exactament això. Per tant, Franco el que es va dedicar va ser a perseguir tot aquell que no estava d'acord amb ell. Va anorrear la llibertat, va intentar destruir la cultura, especialment la catalana, però la cultura en general, i per tant, bueno, la seva actuació va ser aquesta. I a vegades sembla que no ens en recordem, i en fi, hi ha alguns episodis del llibre en què es descriuen tortures que fan, en fi, posen la pell de gallina, només de llegir-ho. I a més, això era la pràctica habitual del règim. Per tant, penso que en aquests moments en què es banalitza tant i que alguns han perdut una mica la noció del que significa el feixisme de debò, bo és que es recordi que Franco va ser un dictador, que el franquisme era feixisme pur i que ens va portar al desastre com a país, absolutament al desastre. Per sort en vam sortir i som on som. I finalment, per acabar el tema, aquest estirant aquest fil de la memòria, clar, jo l'any 73 tenia 14 anys, per tant, la meva memòria és molt relativa, sobretot perquè als 14 anys
sents tocar campanes però no saps si ha mort ni a glòria, no? Jo sé que a casa meva rebien uns papers, sé que els meus monitors a l'esplai eren del SUC, eren comunistes o eren socialistes, i que ens explicaven coses, i que a vegades als 15 i als 16 hi anàvem a algun pis clandestí, i que, bueno, coneixia gent que hi senties dir coses, que si ha passat això a la selva, que si ha passat això aquí, que si aquell, que si l'altre, no? Per tant, una mica, aquest fil de la història vas recordant coses, vas recordant cares, vas recordant noms i vas recordant fets concrets i puntuals que van passar en aquell moment. Jo, d'aquell moment i d'aquesta situació, més enllà d'entrar en noms concrets i en persones que ho van protagonitzar, em quedo amb un factor, no? Que és que avui, la Catalunya que vivim avui, la Catalunya que hem construït al llarg dels anys, també té una part molt important en aquells moments. Aquí hi ha una descripció d'alguns barris obrers de Catalunya, de diverses ciutats, que retrata una Catalunya que també és real. I aquella Catalunya real, i que en aquells moments era una Catalunya absolutament marginada, hi havia altres Catalunyes que també estaven marginades, però que aquella era especialment marginada, és una de les potes de la Catalunya d'avui. I amb això acabo. Per mi, el comunisme, jo no sóc comunista, però és obvi que els comunistes en aquell moment van fer diversos serveis. Un va ser la lluita contra la dictadura, i en aquest cas, a més, veiem que ho van pagar amb la vida i de quina manera. Però d'altra va ser construir aquesta Catalunya cohesionada que encara avui és possible. I moltes vegades, quan de fora potser no ens acaben d'entendre, haurien de buscar l'explicació en aquests moments, en aquestes Catalunyes reals i diferents que existien, una de les quals era aquesta Catalunya obrera, a la qual, doncs, molta gent hi va fer moltes aportacions. En aquest llibre n'hi trobareu uns quants, insisteixo, jo no sóc comunista, però al màxim respecte. Moltes gràcies. No sé si funciona. Sí. Bé, bona tarda a tothom. Gràcies a tots per ser aquí, president, regidors, alcalde que ha hagut de marxar, companys, amics, Esther, moltes gràcies. Gràcies al Centre de Lectura per acollir aquest acte. És un privilegi venir a Reus a presentar un llibre amb tantes arrels com té aquesta història a Reus i poder-lo presentar aquí. Gràcies, president, per ser aquí, per prendre part en aquesta presentació, per les teves paraules. Recordo perfectament el moment en què ens vam trobar tot just sortint del Parlament. Sortíem precisament d'un acte, jo anava a cobrir-ho com a periodista, tu hi eres com a representació institucional, en homenatge a les víctimes republicanes del franquisme, justament, no? I en vam parlar. És un honor que hagis volgut ser aquí avui. Moltíssimes gràcies a l'Esther i a la seva família, especialment a la seva mare, la Maria Teresa. És molt emocionant sentir-vos explicar totes les històries que teniu per explicar del Pasqual. Molt emocionant. Tu mateixa t'has emocionat, jo ja sabia que t'emocionaries, perquè ella ja m'havia dit que s'emocionarà. I des del primer minut que ho has complert, o sigui, et felicito. I està molt bé que sigui així. El Pasqual Carrilero és un dels grans protagonistes d'aquesta història i d'aquest llibre. Pasqual Carrilero va ser una persona amb una implicació directíssima en tots aquells tràgics esdeveniments, i em dol especialment no haver-lo pogut conèixer en persona, perquè ell va morir fa poquets anys, però jo encara no estava ficat en aquesta història, no vaig poder arribar a temps d'escoltar-lo. Per sort sí que he pogut escoltar la Maria Teresa, l'Esther, i m'han ajudat moltíssim. Segurament ningú com ell, com el Pasqual, va seguint vivint tots aquells anys després, fins que va morir fa poc, torturant-se pels seus propis pensaments, pel que havia passat
aquells dies del 1973. Quan llegiu el llibre, us convido a llegir-ho i a treure les vostres conclusions, però ja us avanço que eren uns pensaments injustos amb ell mateix. Veig aquí a la sala també a persones de molt de valor, gent que va ser detinguda també aquells dies a la Selva del Camp, en Quim Masdeu. Gràcies, Quim, també per ser aquí. Ell ho va viure directíssimament, va fins i tot patir una detenció en plena reunió de l'Ateneu a la Selva. El van fer fora juntament amb l'Ignasi i després va passar el que va passar. La Maria Teresa, gràcies també per haver vingut. I tu ets una d'altra de les víctimes que surten reflexades en aquest llibre. Sense que tinguessis gaire a veure amb la història, acabes veient-hi abocada i patint tot el que vas patir. No ha pogut venir l'Ignasi, però també el meu agraïment i el Joan. Són gent que van patir escenes esgarrifoses sense tenir una implicació directa amb la cèl·lula Cipriano Martos, la cèl·lula del PCML, del FRAP, en la qual militava Cipriano Martos a Reus, però que s'hi van veure involucrats involuntàriament. El vostre coratge, la vostra enteresa, a mi m'ha impressionat quan us vaig entrevistar i us vau oferir explicar-me les vostres històries, cosa que agraeixo moltíssim, i precisament aquesta amabilitat ja l'he volgut deixar clar en el llibre i ho torno a fer ara. Me alegro muchísimo también de ver a Bartolo aquí en la sala, que hayas podido venir, gracias Bartolo, porque quienes no lo conozcáis, pues vais a poder descubrir en el libro una persona impresionante. A mí realmente me ha enamorado, Bartolo me ha enamorado, porque es capaz de sobreponerse a todas las dificultades que le ha planteado su vida y seguir siendo fiel a los suyos y a su causa. En definitiva, gràcies a tots els que em vau ajudar amb aquesta investigació a Reus, i us he de dir que també tenim entre nosaltres aquí, ha vingut des de Sabadell, juntament amb la Paqui. La Paqui va compartir militància amb Cipriano Martos a Sabadell. Ha vingut Antonio Martos, el hermano de la víctima. Él quería estar presente en el acto de hoy y a lo largo del relato yo creo que queda muy clara la calidad humana de este hombre, impulsor, por cierto, de la querella por el caso de Cipriano Martos ante la justicia argentina. També tenim aquí a la gent de la xarxa catalana i balear de suport a la querella argentina, Felipe i la Maria José. Sabeu quan us dec i n'estic d'agraït a vosaltres, són ells els que han sigut capaços de rescatar aquest cas i de fer-lo emergir el 2014, perquè aquesta història comença el 2014. Abans que res, deixeu-me que acabi aquesta sèrie d'agraïments amb unes paraules també per l'editorial Anagrama, per la seva gran professionalitat i per haver apostat per aquesta història. Que és realment d'agrair que un editorial com Anagrama s'hagi decidit a publicar aquesta recerca periodística. Si faig tots aquests agraïments no és per una simple formalitat, sinó perquè, i ho veureu, jo crec que és un reconeixement sincer al valor que tenen els testimonis dins d'aquesta història, perquè sense els testimonis, sense la documentació tampoc, però sense els testimonis que tenen una rellevància molt especial en el desenvolupament del llibre, doncs no hauria estat possible. És una història amb la qual segur que molts de vosaltres hi esteu familiaritzats, estem a Reus, i jo crec que de totes les presentacions previstes que estem duent a terme aquests dies, jo crec que la de Reus és sens dubte la que té més càrrega emocional, no? Perquè és precisament aquí on va passar aquest tràgic desenllaç. Deia que segur que molts de vosaltres sabeu una mica a grans trets aquesta història, però deixeu-me-la resumir en 30 segons,
esquemàticament per després fer unes últimes observacions que volia fer. Cipriano Martos era un camperol molt pobre, d'extracció social molt pobre, nascut el 1942 a la Granada rural, plena postguerra, amb una família de camperol, de jornalers molt pobres. Passa una infància dura, com tanta gent en aquells anys, i acaba migrant el 1969, se'n va a Catalunya i concretament a Sabadell. És a Sabadell on Cipriano Martos es polititza, en aquell Sabadell efervescent de moviment obrer i de contestació al règim, i es fa militant d'una organització que, bueno, no és tan coneguda, potser qui ha militat evidentment que la coneix, però no és de les que a primer cop d'ull et venen a la memòria quan parles d'antifranquisme, però és el PCML. I la seva derivada, que és un front que va constituir posteriorment el FRAP. Cipriano milita al PCML i al FRAP i fins que és destinat a Reus. A Reus el 1973. Detingut a l'estiu, a l'agost del 1973, passa 2 dies de detenció a la caserna de la Guàrdia Civil a Reus, 2 dies, és interrogat, i els interrogatoris acaben quan ingereix o se li fa ingerir un còctel Molotov que evidentment li abraça tot el tub digestiu. La meva tasca de recerca per reconstruir el cas arrenca, us deia abans, el 2014, que és l'any en què precisament Antonio Martos signa, amb l'ajut dels activistes de la xarxa, aquesta querella per crims del franquisme davant de la justícia argentina. Felipe i la Maria José venen un dia i em proposen la idea de fer-ne un llibre. Ells disposen en aquell moment, el 2014, quan es presenta la querella, d'una novetat documental fabulosa, que per cert hem d'agrair també en bona part a Salvador Palomar, que també està avui en aquesta sala. Aquesta novetat documental és una còpia no censurada del sumari del cas de 1973 del Tribunal d'Orden Público, el TOP. En aquesta còpia no censurada trobem atestats d'aquells dies, atestats de l'operació de desmantellament de la cèl·lula del FRAP a Reus, amb els noms i els cognoms dels agents que hi van participar. Això no vol dir que tots participessin en les atrocitats, però aquests noms figuren en aquesta querella. Hi havia també les declaracions davant del jutge i davant de la Guàrdia Civil dels detinguts, entre ells Cipriano Martos. Hi havia formularis hospitalaris, hi havia l'autòpsia, un document molt, molt interessant, l'autòpsia. Era realment material molt valuós, però clar, en aquell moment necessitàvem anar més enllà. Si volíem reconstruir tots aquests fets i esbrinar exactament què havia passat, calia anar a buscar més coses, no només documents, sinó testimonis. I això és una tasca que porta temps, localitzar, identificar i contactar aquests testimonis. De tantes etapes diferents, perquè clar, una cosa és voler reconstruir els fets de Reus, que és la part potser més important, però a mesura que vaig intentant explicar tot això o explicar-me què havia passat, em vaig fent preguntes que m'obliguen a anar tirant cap enrere i al final acabo reconstruint tota la vida de Cipriano Martos intentant respondre a interrogants com ara, tan elementals com ara, qui era Cipriano Martos, és a dir, quins eren els seus orígens, què havia sigut d'ella en aquella Andalusia natal, quan i per què emigra a Catalunya, per què se'n va a Sabadell, com es polititza i quan es polititza, que ho fa Sabadell, per què ingressa a una de les organitzacions més beligerants i, per què no dir-ho, de més risc en aquell moment, que era el FRAP.
Com va ser la seva vida en la clandestinitat? El tema de la clandestinitat, parlant amb tants excompanys de Cebriano, és també una de les coses que més m'han interessat al llibre i sincerament m'impacta tot aquest sacrifici extrem que implicava militar en la clandestinitat franquista, quantes coses van haver de renunciar tots els militants per entregar-se a la causa. No? Volia saber també qui eren els seus companys, quins havien estat els seus companys i per què l'envien a Reus el 1973. Per què acaba a Reus? Com el detenen i què els passa als seus companys de cèl·lula? No? I finalment, si havia estat el desenllaç, un assassinat o un suïcidi. És a dir, s'havia begut ell voluntàriament aquell àcid sulfúric o li havien fet beure en aquella caserna? Amb ajut d'aquest mig centenar, a prop de mig centenar de testimonis, el llibre intenta anar donant resposta a aquestes qüestions, no? I d'alguna manera segueix la seqüència de tota la investigació periodística, però sens dubte, deia abans, el nucli central de la història, el moll de l'os, és esbrinar què va passar en aquells dies funestos de les darreries de l'estiu de 1973 a Reus. Anem a pams. Primer, Cipriano Martos, deia, més detingut aquell 25 d'agost del 73, això és una dada que no és cap secret, el 25 d'agost del 73 és detingut, després d'haver participat dies enrere en un repartiment de propaganda a Igualada, a les portes d'una fàbrica. Passa, un cop detingut, passa 50 hores reclòs a la caserna de Reus. L'interrogatori s'interromp bruscament, crec recordar, a les 7 de la tarda del 27 d'agost del 73. Cipriano Martos acaba d'ingerir uns quants glops de còctel Molotov, de l'àcid sulfúric, i és llavors quan els agents el porten al jutge i el jutge decreta el seu ingrés a l'Hospital de Sant Joan de Reus, l'antic Hospital de Sant Joan. És sorprenent que Cipriano Martos no mor immediatament o en les hores posteriors a aquella ingesta, sinó que està agonitzant 21 dies a l'hospital. Finalment mor el 17 de setembre del 73, 21 dies agonitzant. I és en aquests 21 dies, en aquestes 3 setmanes a l'hospital, on es produeix la segona gran crueltat, no només la que ja ha passat a dins de la caserna, sinó la crueltat de mantenir-lo aïllat completament, ni família, ni amics, ni camarades per descomptat, ni advocat, l'advocat Rafael Nadal. No se li deixa, no se li permet accedir a l'hospital per parlar amb Cipriano. Ni el mossèn Asens, que també s'assabenta que li ha passat això a un detingut i intenta anar a esbrinar què ha passat i què li està passant. No se li permet l'entrada. La família ni tan sols sabia que havia estat hospitalitzat, ni tan sols sabia que havia estat detingut, no sabien res. L'Antonio, el seu germà, estava a Sabadell, no s'assabenta de res, ningú l'avisa. La família, el gruix de la família encara està vivint en aquella època a Huetortájar, a Granada, i tampoc són avisats. Qui sí que acompanya nit i dia 24 hores dins de l'hospital, a Cipriano Martos, és una parella de la Guàrdia Civil, perquè ell està en règim de detenció. Què va passar en aquelles 50 hores de detenció? Hi ha una versió oficiosa, mai hi ha hagut una versió oficial, perquè com que és un cas silenciat, no va haver-hi un comunicat, no va haver-hi una explicació pública, és una versió oficiosa que va circular en aquells moments i que deia que Cipriano Martos va ser tractat amb tot respecte i correcció. I que va haver-hi un moment de descuit dels agents que el van deixar sol en aquella sala
i ell doncs, va agafar una ampolla de, sembla ser, àcid sulfúric i se la va beure voluntàriament. Després hi havia la versió del Partit Comunista Marxista-Leninista, que deia que havia estat un assassinat. Què hi podem dir? Tots podem suposar que Cipriano Martos va ser torturat i assassinat en aquell context de l'època i amb les fosques circumstàncies que van envoltar la seva mort, no? Però podem anar més enllà de les suposicions? Podem afirmar categòricament que va ser un assassinat després d'haver estat torturat? Doncs bé, jo crec que gràcies a la informació i que s'ha anat recollint i els testimonis que han volgut contribuir, per això els hi agraeixo tant, a explicar, a oferir les peces d'aquest trencaclosques que una mica suposa aquest cas, amb tot això reunit, aquesta versió oficiosa que deia doncs que en allà no havia passat res, s'esfondra com un castell de cartes. Perquè aquells dies de finals d'estiu del 73, a la caserna de Reus es va viure un autèntic infern. Un malson de detencions, de maltractaments, de violència i d'abusos. I Cipriano Martos no va ser l'únic que va patir tota aquella barbàrie, però va ser segurament qui més la va patir. La va pagar amb la seva mort. I no, Cipriano Martos no va ser tractat ni amb tot el respecte ni amb tota la correcció, sinó que va ser torturat, apallissat i vexat, i a més, va acabar morint en la més estricta soledat. I a més, i amb això acabo, i que potser per d'aquesta crueltat del cas és un segon element que encara fa més crua la història de Cipriano Martos, perquè de històries de víctimes del franquisme n'hi han moltes, però si n'hi ha algunes d'especialment colpidores com aquesta, és no només per aquesta crueltat de com va morir, sinó també pel silenci esgarrifós que el règim va imposar a partir de la seva mort i que va començar, si teniu la paciència de llegir-lo, el primer capítol ja s'explica, va començar amb una escena esgarrifosa, que és que la família va intentar, quan es va assabentar que havia mort, va viatjar fins a Reus per intentar veure el cos, el cadàver. No els hi van permetre veure el cadàver, ni tan sols els van permetre assistir a l'enterrament. Va ser enterrat en una fossa comuna al cementiri de Reus, i encara el teniu aquí al cementiri de Reus. Moltes gràcies. Si hi ha qualsevol persona que vulgui intervenir i dir-li la seva o fer alguna pregunta, endavant. Hola. Bueno, yo soy Jordi Carrilero, que soy hijo de Pascual Carrilero. Y tengo aquí una chuleta. Un libro no se valora por lo que cuenta o cómo lo cuenta. Un libro se valora por la intensidad de los sentimientos que te provoca. Este libro me ha provocado una intensidad alta de sentimientos. Este libro, estos sentimientos en primera han sido de tristeza. Después venganza. Después resignación. Por este orden. Y después, otra vez, tristeza. Tristeza. Siento entonces que este es un buen libro.
Mi padre Pascual Carrilero, también conocido en el libro como el vendedor de zapatos, junto a Cipriano, hicieron historia. Gracias, Rouget, por haberla escrito, para que mi hijo pueda leer la historia de su abuelo. En el libro se habla de que eran radicales de izquierdas, idealistas, y muchos, sin entender el contexto, se preguntarán si terroristas. La verdad es que los componentes del FRAP eran un poco chapuzas. ¿Por qué? Porque no eran agentes de la CIA que cobraban cada mes y estaban entrenados. Eran gente con convicciones. Nada más, eran gente que resistía bajo la mano del fascismo. ¿Pero eran terroristas o no eran terroristas? En el discurso de juramento del rey Juan Carlos I para la sucesión, dijo el rey que el levantamiento del 18 de julio de 1936 fue legítimo y necesario. Eso fue lo que dijo el rey, que el levantamiento fue legítimo y necesario. Pues si el levantamiento fue legítimo y necesario, las actividades de resistencia del FRAP también fueron legítimas y necesarias. Tenemos que dar gracias a sus integrantes, a los integrantes del FRAP, porque sin ellos no existiría la democracia. Pues la correlación de fuerzas entre la extrema derecha y la extrema izquierda dio el fruto al centro, que es la democracia. La extrema derecha, o sea, el rey y el ejército, tuvieron miedo. Y así nació la democracia. Gracias, FRAP, gracias, Cipriano. Mientras leo el libro, Rouget plantea una disyuntiva. ¿Se suicidó o lo mataron? Estoy de acuerdo con el argumento que plantea, ya que la disyuntiva es falsa. ¿Se suicidó o lo asesinaron? Al final es lo mismo. Ellos fueron los causantes. Lo mató la Guardia Civil y la pasividad del médico. La verdad es que lo mataron todos, verdaderos hijos de puta. Cuando mi padre lo detuvieron, yo solo tenía 2 años. Pero aún así, yo he sido testimonio de algo, Rouget. Relatas el libro desgranando testimonios que solapan los acontecimientos. Esta forma de relatarlo me ha gustado. Y lo acabas con el testimonio número 24. Permíteme que yo sea el testimonio 25. Cuando yo tenía unos 16 años, alrededor de 1987, o sea, 12 años después de la instauración de la democracia, en el mismo sitio y en el mismo día que detuvieron a mi padre en la parada del mercado de zapatos de Reus, un sábado. Estando los dos en el mostrador, se acercó un hombre gordo con bigote y le dijo a Pascual, ¿qué? ¿Te dimos bien, eh? Mi padre contestó, ¿qué? Y volvió a decir, ¿qué? ¿Te dimos bien, eh? Y respondió otra vez, ¿qué? Mi padre bajó la mirada. Yo no entendía nada. Y el bigotudo volvió a decir, ¿qué? ¿Te dimos bien, eh? Se lo preguntó por tercera vez. Mi padre alzó la mirada encolerizado y pasando delante del mostrador lo agarró y se hizo un tumulto mientras mi padre gritaba, ¡te voy a matar! ¡Te voy a matar! El tumulto no me dejó ver si le pegó o no. ¡Como vuelvas aquí, te mato! ¡Te mato! Y el bigotudo salió corriendo. Yo le dije a mi padre, ¿pero qué pasa, papá? Y él me contestó, nada, nada. Mi padre, todo lo referente a aquello, siempre lo escondía. Era una mancha en su vida. Más tarde, en casa, hablando con mi madre, me lo dijo, que aquel hombre era uno de los guardias civiles que lo detuvieron y seguramente uno de los asesinos de Cipriano y de sus torturadores. Mi padre no lo mató porque era buena persona. Seguramente quiso matarlo, pero no pudo. Mi padre no era un asesino, mi padre fue una víctima más. Mi testimonio es el de la impunidad. Los asesinos aún tenían la seguridad, después de 12 años, de amedrentar a mi padre. Este es mi testimonio, el testimonio de la impunidad. Y acabo con una consigna del FRAP,
ni Franco, ni rey, ni yanquis. Abajo la monarquía del pelele. Deixa'm dir, gràcies per la teva intervenció, deixa'm dir que abans ho he dit ja arrel de les paraules de l'Ester, però dins d'aquesta història de Cipriano Martos hi han moltes altres víctimes que també van patir moltíssim. Estan els 5 detinguts de la selva, per descomptat. Bartolo, que va ser especialment hàbil per esmunyir-se i no ser detingut, però ningú li treu tota la por i tota la tragèdia que va suposar perdre un amic. Però hi ha una víctima que a mi m'impacta i em frapa especialment, que és Pasqual Carrilero, i ho torno a dir, no només pel que va patir, sinó, i els que pugueu llegir el llibre us n'adonareu de tot el que ell va acabar arrossegant per les circumstàncies amb les quals es va produir el cas Cipriano Martos. Està molt vinculat a ell i de seguida ho entendreu quan ho llegiu. I m'hauria agradat dir-li, si l'hagués pogut tenir l'oportunitat d'entrevistar-lo i no haver fet tard com vaig fer, doncs que segurament tots aquests remordiments o aquest càrrec de consciència que ell mai es va treure del damunt era injust. I una persona com ell, jo crec que en certa manera també rep un homenatge en aquesta història, i com a mínim l'autor se sent especialment vinculat a aquesta persona, i és, en bona part, aquest és el motiu de que hagi volgut que l'Ester ens acompanyi a l'acte d'avui. Bona tarda a tothom. Gràcies per haver escrit aquest llibre. I és veritat que els que estem més o menys involucrats amb aquesta història, que n'hi ha molts més que hi poden estar involucrats, perquè la història no és tan individual, sinó que és col·lectiva. Abans ens trobàvem lluitant per la dignitat, per la llibertat, tant d'expressió com de manifestació, com de reunió, coses que ara doncs ja veurem com anirà tot això, o també ens han tret de llibertats que ja havíem conquistat i que potser haurem de tornar a conquistar. Però jo dic que gràcies a aquest llibre, perquè una mica jo m'apunto a el que deia l'Ernest Benach, que és fer història de la memòria històrica, però a més amb documentació provada, no? I llavors, bueno, clar que aquí, si ens manifestem, podem estar amb el risc de que ens toca els sentiments, perquè són experiències viscudes que no les oblides mai. I el llibre, ja parlant de l'experiència viscuda i de la incògnita que planteja també el llibre, que també ho ha dit, de cara a si Cipriano es va suïcidar o el van matar, jo, havent viscut l'experiència, no ho puc assegurar, perquè això no ho podrà provar ningú. Però amb tot el que ens feien i amb el que ens torturaven i amb el que anaven amb aquella convicció de fer el que calgués perquè parléssim, jo me crec que l'obliguessin a tragar el còctel Molotov. I bueno, doncs, m'agradaria també preguntar al germà
del Cipriano, com està la qüestió del judici a l'Argentina, no? Una mica també per saber una altra lacra que tenim a nivell del nostre país, de que dels jutges no se'n podem fiar i hem d'anar a l'estranger a que se'ns faci justícia. Gràcies. Voy a poner por aquí, pero ya... Espera, que le voy a poner un... Bueno, ante todo... muchas gracias a todos y sobre todo a todos los que padecieron lo que padeció mi hermano. Si alguno... Le voy a pedir, le voy a... primero a ellos. Si alguno cree que yo tengo algo de rencor sobre su familia o sobre eso, que le voy a decir a todos que para mí son como si fueran familia mía. Que nadie piense que nosotros, que yo pienso más de ellos. Eso es lo primero. Y ahora ya después voy a leer algo más que tengo aquí escrito yo, a mi modo. No me expreso en catalán porque la verdad no lo domino. Pero bueno, a mi manera, explícame. Señores, señoras y señores, señores y señoras. Tranquilo, tranquilo. Muchas gracias a ambos sexos, ya que para mí son igual. Ya que en unos comicios lo mismo valen unos que los otros. Segundo, a veces he pensado que si tuviéramos una mujer con la rienda del Estado, con la rienda del Estado, posiblemente el bienestar y la justicia sería más equilibrada y más equilibrada, ya que ellas son las que más han sufrido los asesinatos, los abusos sexuales y la pérdida de familiares, de esposo e hijo. Gracias. Tercero, hoy estamos reivindicando unos derechos que nos fueron truncados. A ver. Unos derechos que nos fueron truncados a los españoles con el inicio del 36 y que no terminó hasta el 78, entre comillas. Siéntese. Cuarto, a las personas... Eso es. A las personas que cometieron los atentados de Hipercor, Vi y muchos más, les llamaban asesinos. ¿Cómo podremos llamar a los que ejecutaron a personas en los
cuarteles en los paredes de los cementerios o los 10.000 desde Málaga hasta Almería. Si hicieron el mismo trabajo, será el mismo nombre, ¿no? O todos suicidas, o todos héroes. Quinto, ¿en qué se han beneficiado los unos y los otros? ¿Acaso no han tenido que padecer enfermedades en sus familiares o en ellos mismos? ¿Se han librado de morir al fin y al cabo? ¿Todo lo han tenido que pasar al fin? ¿Todo se le fue junto con el dinero, las estrellas y los galones, al pozo muerto que se lo traga todo? ¿Por qué no le hacen justicia a referido pozo? Señoras y señores, yo hago un voto para que en la faz de la tierra se haga paz, más justicia y más igualitaria los diferentes sexos blancos, morenos o raza, sea la que sea. Muchas gracias. Ahora les voy a cantar una canción que tengo yo, bueno, que la tengo ya de tiempo, ¿no? Pero bueno, con respecto a eso. En el mundo hay un agujero que le llaman sepultura. Allí se acaba el dinero, la belleza, la hermosura y el vestir de caballero. Donde entra el gobernante, el capitalista y el pordiosero. Gracias. Ens havíem passat una mica més de l'hora prevista, però jo crec que ha estat una immillorable manera d'acabar de tenir l'Antonio, de tenir-te aquí. Gràcies per haver venido desde Sabadell i per haver querido dirigir-nos estas palabras. Muchas gracias. I gràcies a vosaltres també per haver vingut i per haver tingut la paciència d'escoltar-nos. Gràcies. Gràcies.